Bona tarda, honorable president de la Generalitat i tots els altres companys que ens seguim aquesta tarda. Presentar el doctor Jordi Maluquer de Botes és també tan inútil com hauria estat com era abans presentar el doctor Joaquim Nadal. I, en tot cas, encara és més inútil si els presento jo, que som molt més conegut que ells. Però, en fi, seguint la litúrgia, doncs, el doctor Maluquer és catedràtic d'Història i Institucions Econòmiques a la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Història Econòmica i Social de Catalunya, Espanya i també Amèrica Llatina, i autor d'Història Econòmica de Catalunya dels segles XIX i XX, amb Enrique López de Gitxalán, també d'Espanya en crisi, les grans depressions econòmiques, 1948-2012, i d'aquell catàleg tan magnífic, juntament amb el doctor Jordi Nadal, de Catalunya, la fàbrica d'Espanya, que una mica, doncs, el tema del qual reprèn avui una mica. Bé, moltes gràcies, amic i professor Feliu. Avui el que em correspon tractar d'explicar aquí és el paper de la indústria a Catalunya com a motor de l'economia espanyola. Hi ha, per tant, la voluntat de descriure un lligam, de descriure un vincle. El programa diu segle XIX... La caràtula de la meva presentació, en canvi, ha esmenat aquest títol dient segles XIX-XXI. Bé, sortim d'un punt de partida. Prenc com a referència, per situar-nos en el segle XVIII, textos que escriuen viatgers anglesos que passen per Catalunya i que observen i ho exposen amb molta claretat una realitat determinada. Estem parlant del punt de partença de la nostra excursió sobre el paper de la indústria com a motor de creixement a Catalunya. Un d'ells, insisteixo, és una visió del que és l'economia catalana en el segle XVIII. Townsend escriu el monopoli de Sevilla i després de Cádiz, es refereix al comerç amb Amèrica i l'exclusió d'aquest comerç de la corona d'Aragó dels possibles beneficis inherents als contactes amb Amèrica, així com l'establiment d'elevats impostos, això fa referència al que explicava fa un moment l'amic Quim Nadal, van ser decisions absurdes que havien de contribuir a la decadència del país. Aquest és el diagnòstic d'un expert britànic que visita Catalunya a finals del segle XVIII. Però un altre, també anglès, no gaire després, gairebé al mateix temps, torna a reflexionar sobre allò que veu i sobre allò que coneix i escriu de la manera que tenen a la pantalla i que passo a llegir. Els catalans, malgrat haver estat privats a començament del segle, vol dir el segle XVIII, de les seves immunitats, dels seus privilegis, de les seves institucions, i malgrat ser sotmesos a enormes impostos, no han perdut el seu esperit d'independència i són els més actius i industriosos de la península, aptes per als negocis, els viatges i les manufactures. Jo no voldria tampoc jugar amb les paraules, dir al segle XVIII esperit d'independència tal vegada no és el mateix que podríem dir avui, però sí té un significat, i és clar, d'autoafirmació. Bé, la persona que ha recollit aquests testimonis i molts més, l'experta Anna Guerrero, escriu: Catalunya fue sin duda para los viajeros británicos la zona más desarrollada de la península. Tanto es así, afegeix, que Clark afirma que se podría llegar a pensar, això també està escrit a finals del segle XVIII, se podría llegar a pensar que esta gente no son españoles. Bé, estem parlant d'abans de la revolució industrial, estem parlant d'abans de la industrialització. A finals del segle XVIII, en efecte, Catalunya és una societat, una economia clarament anticipada a la resta de l'economia de l'estat espanyol, com també de la totalitat de l'Europa mediterrània, no és pas un fet exclusivament de la península. I ja ha fet passes molt importants. És un col·lega historiador britànic
que se'l veu sovint per aquest edifici i particularment pel del costat a la Biblioteca de Catalunya, James Thompson, que ha escrit que en aquelles dates, a finals del segle XVIII, insisteixo, abans de la Revolució Industrial, Catalunya era la concentració industrial, fabricació d'indianes, bàsicament, teixits de cotó, estampats, més important de l'Europa continental. Quan Thompson diu Europa, vol dir l'Europa que no és Gran Bretanya, vol dir el continent, no Anglaterra. Però, llevat d'Anglaterra, ell considera, i ningú l'ha desmentit, malgrat que més d'un ho ha intentat, que no fos certa aquesta afirmació. Mentre no es demostri el contrari, però no n'hi ha de proves en efecte. Ja abans, insisteixo, de la primera màquina de vapor, l'economia catalana és una economia consolidadament manufacturera. Això marcava, i ha marcat per dècades, per segles, marcava diferències estructurals amb el conjunt d'Espanya, diferències molt grans. En ser la concentració industrial més moderna i més gran d'Espanya, era també un teixit econòmic i social diferent i també mentalitats diferents, la qual cosa no té mèrit ni de mèrit, és simplement un fet. Això vol dir que les prioritats, els interessos, les preferències, les estratègies, les esperances, fins i tot, dels catalans havien de ser inevitablement força diferents a la de les altres societats de la península. Encara que no hi hagués cap criteri, diguem-ne, identitari, és igual. En qualsevol cas, haurien estat mentalitats molt marcadament diferents per la realitat d'una economia profundament distinta, molt poc diferent de la moderna societat britànica que estava obrint el camí del creixement econòmic modern. Bé, una demostració quantitativa. L'estudi d'un excel·lent especialista, professor de la Universitat Complutense, Enrique Llopis, mostra que a l'any 1797, a finals del segle XVIII, la proporció de persones que treballaven a la indústria sobre el total de les persones actives a Catalunya era molt més gran que cap altra de les actuals comunitats autònomes. És a dir, ja la proporció de població activa industrial era molt elevada, fins i tot en termes internacionals molt i molt elevada. Quines són les causes d'aquesta, diguem-ne, anticipació industrial? S'ha dit que Catalunya protagonitza la industrialització. Sí, però és que estem parlant d'abans. Encara no hi havia una sola màquina de vapor a Catalunya. Bé, Antoni de Capmany, un dels grans intel·lectuals de finals del segle XVIII, probablement el primer historiador econòmic que hi ha hagut a Catalunya, home molt profund en les seves anàlisis, presentava la següent proposta d'explicació. Això encara és fet en la mateixa època, finals del segle XVIII. Senyalava tres causes. Primera, en Catalunya les artes i oficios són tradicionarios, la paraula és una mica estrafalària, però és la que ell utilitza, des del siglo XIII. És a dir, està fent referència, i això és molt important, està fent referència a un fet de molt llarga durada. De molt llarga durada. El segle XIII, el segle XIV, Catalunya no produïa, tampoc avui ni mai, no produïa els aliments bàsics necessaris per mantenir una població mitjanament sòlida, mitjanament nombrosa. I no les produïa perquè les característiques del territori no ho permeten. Produïa vi, i produïa oli, i produïa fruits secs o dolços, però ningú no viu exclusivament de vi, evidentment, però tampoc d'oli. De manera que l'única forma, segurament des de temps mil·lenaris, probablement abans fins i tot de l'instal·lació dels romans a Catalunya, ja el país necessitava produir i vendre vi, oli i altres productes, d'aquí la gran quantitat d'àmfores que es troben al litoral català, cap a la península italiana, cap a Sicília, cap al nord d'Àfrica, en cerca de blat, perquè si no l'aliment bàsic mancava. És una característica del territori que explica que amb gran admiració dels viatgers del segle XVIII i d'altres èpoques se'ns digués i s'escrigui el català de la tierra, de la piedra saca pan. En realitat el que volien dir és que saca vino, que és el que es produïa, per exemple, doncs, al Priorat. I amb això s'obtenia el pa.
comprant blat de l'exterior. Això vol dir, per tant, i segueixo amb Campmany, que ell defineix l'economia com una economia exportadora. Calia vendre fora per comprar fora allò que aquí no es produïa i calia fer-ho amb càlcul de costos i de preus, perquè si els teus càlculs no són bons, quan arribis al mercat el producte no el podràs vendre. Per tant, vol dir que ha estat ja des de l'edat mitjana una economia amb mentalitat de competitivitat, de racionalitat, de control de costos, d'observació del mercat, de coneixement de les demandes dels consumidors llunyans per poder satisfer aquestes demandes i obtenir a canvi el blat, bàsicament el blat i altres cereals panificables o aliments bàsics. Què és el que passa quan els vaixells que havien de venir de Sicília, per exemple, no arriben? Ens ho expliquen les cròniques, 1333, el mal any primer, fam, epidèmia, de seguida pesta, i tot això perquè no han arribat els vaixells que havien de portar el blat. El país ha necessitat sempre blat i altres aliments, i l'ha hagut d'aconseguir produint manufacturats i serveis, navegació, per exemple, comerç, i obtenint, per tant, uns recursos al comerç internacional. Això és crucial aleshores al segle XIII, a finals del segle XVIII i avui. La segona causa que esmenta Antoni de Campmany, l'admirable estado de l'agricultura en todos sus ramos, és a dir, la transformació de l'agricultura, la modernització de l'agricultura. Estem parlant, per tant, d'un procés equilibrat, una indústria que exporta, que s'expandeix, però una agricultura que es transforma i que li dona base. I tercera causa que esmenta Campmany, el vasto comercio y navegación en que igualmente lleva el Principado una incomparable ventaja a las demás provincias. Està fent referència, per tant, a una gran transformació a tots els sectors de l'economia. I encara afegeix una altra causa que l'he volgut presentar separadament i amb una cita literal, i és el que jo en diria l'acció col·lectiva de la societat posada a cercar solucions als problemes. Diu que Campmany no és un fet, aquest creixement català no és un fet que provingui d'un o d'uns quants individus. Diu, un català, literalment, un català de tierna edad, criado o transplantado en un país de haraganes, se vuelve haragán y contrae los vicios o falsas ideas de los que le rodean. Los catalanes son industriosos por espíritu de imitación, reunidos en pueblo, en comunidad nacional. Això està escrit abans de 1800. I certament tampoc no voldria cometre un error de canvi de perspectiva en el temps. Segur que Campmany no pensava exactament el mateix que pensem nosaltres quan llegim aquesta expressió. Però no podia ser molt diferent. Estava pensant en una acció col·lectiva, en una acció de la qual, jo diria, gran part dels costums i dels hàbits, fins i tot dels festius dels catalans, en donen fi. La gent es diverteix fent castells o es distreu doncs, ballant col·lectivament, ballant amb sardanes, en grup, de forma col·lectiva. Bé, principis del segle XIX es produeix el gran viratge. L'any 1820, els grups dominants a Castella i en general a Espanya, no tot ella, per exemple no a Canàries o no a les Illes, però segurament tampoc a València, però els que en efecte tenen la presència majoritària a la societat espanyola i al govern aleshores, adopten una norma que governarà Espanya fins pràcticament als nostres dies, que és l'establiment d'un aranzel proteccionista extremadament elevat, pràcticament prohibicionista durant molt i molt temps, pel blat. Això vol dir que Catalunya, que no tenia, repeteixo l'argument que hem comentat abans pel segle XVIII, però també pel segle XIV, pel 1333, que no tenia altre remei que comprar blat a l'exterior, que el venia comprant sistemàticament del nord d'Àfrica, de Sicília, de Rússia, dels Estats Units, i a bon preu, perquè li arribava pel port de Barcelona, de sobte va veure tallada la font dels aliments a baix preu. Bé, a preu internacional, no baix. I es veu obligada a adquirir blat i, per tant, qualsevol tipus d'aliment, altres cereals o bestiar, carn, etc., a preus molt alts, marcats per la prohibició pràctica del comerç internacional d'aliments i particularment de blat. Això ha estat vigent pràcticament fins a 1985, canviant les formes, modificant els procediments, però el proteccionisme agrari ha estat extrem. Això vol dir que els salaris es fixen
a partir dels preus i fonamentalment dels preus dels aliments. Això vol dir que els salaris eren molt alts, encara que fossin molt baixos des de la perspectiva del que els rebia, però en termes internacionals eren molt alts. Costos laborals molt alts, volia dir impossibilitat de competir en el mercat internacional. Bé, la construcció del ferrocarril, anys 1850, fa, com saben molt bé, l'opció que s'ha intentat explicar de mil maneres i cap d'elles no té la menor versemblança, amb un ample de via diferent de l'europeu. Se'ns diu, era perquè els trens no caiguessin per les pendents. Home, a Suïssa n'hi ha molta més de pendents. Diu, és que va ser una decisió absurda de l'any 85 i després ja estava fet. Fa més de 150 anys que es va prendre aquella decisió i encara s'ha de canviar. Encara l'ajuda dels fons europeus no ha servit per transformar la xarxa de ferroviària de l'ample espanyol en l'ample europeu. Els Estats Units ho van fer una nit i és un país una mica més gran que Espanya. Aquí no s'ha fet mai, s'ha fet de tot i quantitat de coses inútils, però no aquesta, absolutament imprescindible. El ministre, primer ministre d'Hisenda de Franco, José Larraz, un molt bon economista aragonès, per cert, l'any 1959, just en el moment del pla d'estabilització, que és la primera obertura de l'economia espanyola a l'exterior, diu que Espanya té una economia introversa, tancada en si mateixa, incapaç de comerciar o fer-ho poc amb la resta del món. Bé, això no impedirà la industrialització de Catalunya, però s'haurà de fer molt en termes d'una economia tancada en gran part dins del mercat espanyol, perquè, insisteixo, la possibilitat de competir al mercat obert no existia quan els salaris no eren competitius. Això és així avui, fa 100 anys i fa 1000 anys. Si els teus costos són més alts, no esperis que ningú et compri els productes, perquè el consumidor tria allò que li surt més bé de preu a igualtat de qualitat, com és natural. El fet és que des de finals del segle XIX s'han donat molts passos en la direcció de diversificació d'aquella indústria. L'antiga indústria tèxtil ara anirà acompanyada per la indústria elèctrica, la telefonia, fins que s'estableix el monopoli de telèfons que crea l'actual Telefònica. El negoci telefònic era un negoci bàsicament català a tota Espanya. La indústria d'automòbil, no cal que recordem fets com i marques emblemàtiques com Hispano-Suïssa, per exemple, la indústria química, posem per cas a Flix, l'electrometal·lúrgia, etc. Bé, és un fet important. Aquest gràfic ens mostra en quilograms per habitant de fil de cotó produït la diferència que mostren les estadístiques l'any 1910 entre Catalunya i un seguit de països que no eren precisament països endarrerits. Suïssa, Bèlgica, Holanda, Suècia, Portugal, Finlàndia, Dinamarca, Grècia, Noruega, Bulgària, Romania. No hi són, evidentment, els molt grans. Alemanya, França, Itàlia, el Regne Unit. Però amb els països de dimensions relativament comparables, el fet industrial, si més no, pel que fa al tèxtil, és abrumadorament superior. La qual cosa, a l'alçada de 1910, ja és preocupant, perquè la indústria tèxtil ja comença a estar de baixa en algun grau al conjunt del món. Bé, el mateix 1910, i aquesta dada em sembla que és més interessant encara, la primera font estadística que ens informa del comerç exterior de les, diguem-ne, actuals comunitats autònomes presenta les xifres catalanes molt pel damunt de qualsevol altra de les restants comunitats autònomes, de les altres 16. Aquest fet no canvia ni un sol any fins avui. És a dir, hi ha una continuïtat de més de 100 anys en la prioritat, en la preeminència de l'exportació catalana, i amb això acabaré molt aviat, sobre l'exportació de la resta de les fraccions de l'actual estat espanyol. També si posem Portugal, no és pas un fet exclusiu d'Espanya. Bé, l'electricitat ha estat la gran solució en el sentit que ha permès superar el coll d'ampolla que li provocava a la indústria catalana haver d'importar carbó de l'estranger i per tant a preu molt car. D'alguna manera els embassaments de Tremp, de Camarasa i altres dels Pallars i de la Noguera van salvar l'economia catalana en un moment en què amb la Primera Guerra Mundial això hauria no disposar d'aquesta font d'energia hauria donat un cop segurament tràgic a l'economia catalana. Però també li comporta més conseqüències i aquesta que presento ara crec que és la més important.
El gràfic ens mostra l'evolució de la població ocupada als tres grans sectors de l'economia durant tot el segle XX. Agricultura, que és la línia blava, serveis, que és la línia vermella, i indústria, que és la línia que dona la posició dominant a Catalunya entre 1910-20 i 1970-80 a la indústria. Bé, aquesta és una forma exclusiva de les grans economies industrialitzades del món. Espanya no ha passat mai, fins i tot comptant Catalunya. Si ho fem descomptant les xifres de Catalunya, encara és pitjor. No hi ha hagut mai preeminència del sector industrial. No ha existit una etapa d'industrialització. S'ha passat de la preeminència de l'agricultura a la preeminència dels serveis. Aquesta etapa intermèdia, que és la que ha donat fortalesa a l'exportació, a la innovació, etc., no ha existit. Segueixen, per tant, fent-se patents les grans diferències estructurals i, per tant, les diferències de mentalitat, les diferències de criteris, les diferències de polítiques, les diferències d'estratègies, els conflictes. I, certament, els uns tenen més capacitat d'imposar les seves fórmules que els altres, ni que sigui perquè són més, la qual cosa no deixa de ser un bon motiu. Bé, estem arribant al final del nostre discurs i acudim a dos grans experts perquè acabin de definir l'economia catalana aquests 300 anys i en què ha quedat. Ferra diu: l'explicació del creixement català al segle XX es troba a la seva forta especialització industrial, una autèntica superindustrialització. Pollard posa Catalunya junt amb Suïssa com dos dels pocs exemples que abans de la modalitat, diguem-ne, asiàtica d'industrialització, de creixement liderat per les exportacions, havien estat capaces de seguir una via d'aquest tipus. Gran creixement sobre la base d'exportar, de vendre a l'exterior. Bé, arribem al temps de la globalització i de l'adhesió a la Unió Europea. Estem al segon, a mitjans de l'any 1985, signatura del Tractat d'Adhesió d'Espanya i Portugal a l'aleshores coneguda com a Comunitat Econòmica Europea, i l'1 de gener de 1986 es produeix la incorporació definitiva. El nou model de desenvolupament de l'economia mundial a Europa, però a tot arreu del món, exigeix capacitat d'innovació i competitivitat en els mercats internacionals. L'empresa que no és competitiva desapareixerà. Primer, no podrà competir als mercats exteriors i les seves competidores li passaran al davant. Segon, acabarà perdent el seu propi mercat interior. L'obertura de les economies ha portat aquesta conseqüència inevitable. Cal innovar i cal ser competitiu, condicions imprescindibles. Bé, Catalunya, a causa del sistema autàrquic i intervencionista que s'havia imposat a Espanya, en realitat des de 1820, però que s'havia reforçat molt i molt el 1939, o si es vol el 36, a Burgos, es trobava l'any 1985 en una situació de molt limitada capacitat de competir en el marc d'una economia oberta. Jo recordo que aleshores es deia: ara els catalans acostumats al mercat espanyol, a veure com us ho feu el mercat obert, el mercat mundial. Bé, l'obertura exterior i la incorporació a la Unió Europea creaven, per tant, una situació enterament nova, amb grans reptes i nombroses dificultats. I per això l'economia estava mal preparada. El balanç final, però, és un balanç d'èxit espectacular, encara que s'estigui dient en dies tan tristos com els que arrosseguem des del segon semestre del 2007 fins ara. També s'hauria de veure per què. El fet és que, cara al futur, les grans preguntes són aquestes. Hi ha o hi podrà haver en el futur capacitat d'innovació? Hi ha o hi podrà haver en el futur competitivitat als mercats internacionals? Si la resposta és positiva o no, el futur de tots nosaltres, individualment i col·lectivament, vindrà completament canviat. Hi haurà pensions, hi haurà sanitat, hi haurà educació, o no hi haurà res d'això, o serà la mínima expressió. Depèn de si l'economia té capacitat d'innovació i té competitivitat internacional. Veiem, és el final, els resultats segons la paraula d'un expert, professor d'Economia Aplicada a la Universitat Complutense i ministre d'Hisenda. Deia fa pocs dies el senyor Montoro: Catalunya nos va sacar d'esta crisi perquè és la gran comunitat exportadora. Bueno, ves per on. Ara resulta que això sí que té interès i que és viable. I una es pregunta: bé, suposem que això sigui veritat
i que se surti de la crisi gràcies a això. Acabada la crisi, no caldrà ser exportador i ser competitiu i ser innovador. És només un tema de sortir de la crisi. És que el senyor Montoro espera que un cop que els hi treguin les castanyes del foc podran tornar a créixer a base de fer anar aves amunt i avall i tota mena de despesa sumptuària i racional en la geografia espanyola que han vingut fent en els darrers 20 o 25 anys. Bé, veiem les dades, ara sí, és el final de debò. Bé, aquest primer gràfic presenta la distribució per les comunitats autònomes de les patents europees, que és el millor indicador d'innovativitat, de capacitat d'innovació que existeix. Entre 1977 i 2008, totes les dades que publica Eurostat. Catalunya és la primera, però no és que sigui la primera, és que ella sola fa més que totes les altres juntes, a excepció de Madrid, i a Madrid la duplica. És a dir, si parlem de capacitat d'innovació, toquem fusta, perquè n'hi ha molt pocs que tinguin capacitat d'innovació, i alguns sembla que una mica sí. Parlem ara de l'altre gran repte, la competitivitat. El millor indicador de competitivitat revelada és allò que logres vendre. No cal fer discursos. L'important és què aconsegueix exportar cada país, cada economia. Bé, a nivell d'economia espanyola, d'entre 1985, l'any d'entrada a la Unió Europea, i l'any passat, les xifres d'enguany evidentment encara no les tenim, ens dona un gràfic molt semblant. És a dir, Catalunya pràcticament iguala o gairebé l'exportació de totes les comunitats autònomes excepte Madrid. I Madrid queda aproximadament per la meitat. Estem a nivells molt semblants, en patents i en exportacions. Estem parlant, per tant, de capacitat d'innovació i exportacions molt distintes. En un territori són molt grans, en altres són francament reduïts. I això, tot s'ha de dir, és un gran problema. Un gran problema de present i un gran problema de futur. Un es pregunta si s'arriba a sortir de la crisi actual, lamentablement més tard que no pas d'hora. Innovació i competitivitat hauran estat la clau. Però després de la sortida de la crisi, quan això succeeixi, hi ha cap altre camí que no sigui el de la innovació constant i la competitivitat internacional? El meu criteri és que no, i certament no soc gens original. Si la resposta a aquesta pregunta fos positiva, no hi ha cap altre camí, en resta un altre més important encara. Són racionals les propostes de la classe política espanyola avui, que jo s'ho resumiria en una expressió que em sembla que és molt fidel a la realitat, recentralització i Santiago cierra Espanya? Lamentablement crec que no, que per aquí el que s'aconseguirà és escanyar les poques coses que realment funcionen i que ens poden ajudar a tots a sortir del pou. Gràcies. Bé, agraïm aquesta magnífica exposició i a més tan ajustada en el temps que ens permet disposar ara de 20 minuts de descans.